Bon dia, benvinguts al quarter general d'avui. Avui tenim a Jordi V. Pou amb nosaltres, que és el cap de llista de l'Hora a la circumscripció de Lleida i que ha vingut al nostre quarter general per explicar-nos les línies mestres del que necessita Lleida i que aquest projecte que es diu a l'Hora i que ha de ser de llarg termini vol treballar per aquestes eleccions i per després d'aquestes eleccions. Bon dia, Jordi, com estàs? Què tal, Jordi? Bon dia. Gràcies per venir al quarter general de Barcelona. Una excursió. Explica'ns què creus que fa diferent a l'Hora també a Lleida. Mira, d'entrada hi ha una cosa que és bàsica, que és que a l'Hora sigui també a Lleida. És a dir, a Lleida estem molt cansats de projectes que es fan des de fora cap a Lleida. I això s'entén molt bé a Lleida per dues raons. Primera, perquè patim molt el barcelonocentrisme, però per altra banda, jo que visc a Lleida ciutat, tot el que és la demarcació de Lleida i Pirineu pateixen molt el lleidacentrisme també. Llavors, que siguem capaços de començar un projecte des de zero, pensant en tot això, jo crec que és molt interessant. I això vol dir parlar amb la gent del Pirineu, parlar amb la gent del Pla, parlar amb la gent de la Segarra. La llista que han fet representa totes aquestes zones. I l'interessant d'això precisament és que puguem començar-ho des de zero. Hem de parlar amb tothom, hem d'escoltar tothom. Els hem de preparar propostes que serien les que ells farien des del mateix territori, des de la zona on viuen, des de la comarca. Creus que els partits anomenats al procés no ho han fet, això? Creus que han girat l'esquena a la gent de Lleida? Jo el que crec és que la representativitat de determinats diputats de tota la vida de Lleida al Parlament és molt limitada. És molt limitada. Què vols dir amb això? Vull dir que al final nosaltres proposem fer un canvi en la llei electoral, per exemple. Però clar, és que d'entrada hi ha la representativitat dels 15 diputats que s'escullen per tota una demarcació, que és tan gran com qualsevol de les altres, però que evidentment té menys població perquè està més dispersa, fa que sigui molt difícil que aquests 15 diputats de partits diferents acabin influenciant en com es treballa sobre aquesta gent que viu lluny de la capital i en zones despoblades. I s'entén, clar, parlem de molts poblets petits, alguns amb extensions molt grans, però molt repartits, i sobretot el que és molt difícil d'entendre des de fora és que en condicions molt diferents. És a dir, un poble de baix de les Garrigues no té les mateixes condicions que un del Segrià, i això que estem a prop, però jo no et dic un de la Segarra o un de la Noguera, i evidentment quan te'n vas a la Vall d'Aran o te'n vas als Pallars o te'n vas a l'Alt Urgell, tot és totalment diferent. Llavors és molt difícil, perquè la planificació, jo què sé, parlem de transports. Ostres, és que el plantejament que pots fer de transports per la Plana és molt diferent que el de la Segarra, i aquí encara els podríem connectar, però després com ho connectes amb el Pirineu? I si parlem d'això, parlem d'educació, parlem de lo que són mitjans de transports, parlem d'infraestructures, parlem de relació... Per exemple, un exemple, jo m'hi he trobat a vegades que m'han trucat per feines meves, jo visc a Lleida, ho he dit abans, i gent que em truca i em diu, escolta, necessito que vagis ara un moment a l'Hospital de Viella a fer no sé què. Dic, escolta, l'Hospital de Viella jo el tinc a 2 hores. Llavors, jo crec que des de fora s'és poc conscient de les distàncies que té Lleida com a superfície, tot el que és la Plana i tot el que és Pirineu. És una queixa habitual, no?, de la gent de la demarcació de Lleida i la Vall d'Aran, i Pirineus i la Vall d'Aran, que la gent de la resta del país, en particular la gent de Barcelona, no té ni la més remota idea de què va a Lleida, no? És com un greuge acumulat de generacions de que s'ha girat l'esquena, és això? Jo crec que ens hi hem acostumat, i per tant ja sabem que hem de batallar i moure'ns. El que és trist és que no avancem, és a dir, que segueixin apareixent propostes que el que fan és oblidar-se que allí viu una gent que té exactament el mateix de dret de guanyar-se la vida i viure bé a casa seva que la tenen altres zones del país. Llavors, això s'ha de saber cuidar. Hem de ser capaços de fer propostes que serveixin... Però la gent que diu... Què li dius a la gent que diu, home, és que si a Lleida hi viu tan poca gent, esteu sobrerepresentats, en realitat? Però llavors ja directament venim tots a viure a Barcelona, tanquem la zona aquella i tot el que pugui servir Lleida, sigui per la gent que hi va de turisme, sigui per la producció agrícola, sigui per moltes altres coses, doncs escolta, que es faci en un altre lloc, si no fem-ho així. A mi em regaleu una caseta al mig de l'Eixample i no la voldré, però proveu, igual hi ha molta gent que diu que sí. Però m'has dit abans, Lleida concentra, també és lleidocèntrica, és a dir, és macroencefàlica. La meitat o més de la meitat de la població de la circumscripció viu a la ciutat de Lleida. Això també genera desequilibris interns a la pròpia demarcació. Clar, que el genera per problemes
per problemes bàsics, d'administració, per exemple, clar, o un problema, una cosa tan senzilla com el tema dels caixers automàtics. Hi ha molts pobles a la província, a tota la demarcació, que no tenen caixers automàtics. I això és un problema per molta gent. Clar que hi ha gent acostumada a fer segons les coses com, però altres no saben com sortir-se'n. Llavors, això, l'administració, el tema d'hospitals, el tema de serveis. Ostres, si a nosaltres, com a Lleida capital, ja ens toca moltes vegades vindre a negociar i fer segons quines coses a Barcelona, imagina't com ho pateix la gent del que és tota la província, Pirineu i demés. Evidentment, és a dir, jo crec que és important que els de Lleida ciutat i on soc siguem capaços d'entendre que el mateix que patim nosaltres, aquest barcelonacentisme, també l'estan patint. Vull dir que els problemes o les qüestions a adreçar o les oportunitats que necessita Lleida ciutat són diferents dels problemes i les oportunitats i els reptes de, doncs, no sé, la Conca del Segre o els Pallars o la Segarra. O el Segre, fins i tot el Solsonès. O Solsonès, que segueixen Lleida i està allà... És completament diferent de la resta. Clar, totes aquestes zones són molt diferents. Aquí no pots parlar de cinturons i tot és més o menys... No, és que la gent viu de maneres molt diferents. A més, es guanya la vida de maneres molt diferents. És a dir, tota la zona del Segrià, del Baix Segrià, hi ha un tipus de pagesia que viu de la fruita, bàsicament, de la fruita de pinyol, amb regadius, però tu fas el salt a les Garrigues i automàticament això desapareix, i allí hi ha un altre tipus de cultiu, una altra manera de viure, que és tot el tema de l'oli, tota la cultura de l'oli. Però a la que saltes a la Segarra això torna a ser totalment diferent, i a la que vas pujant cap al Pirineu, la Noguera és com és, però si vas als Pallars, fins i tot els dos Pallars són molt diferents, perquè la part baixa del Pallars, el Pallars Jussà és una comarca que comença en una zona que és ben bé per Pirineu, però acaba dalt de tot a la zona de Vallfosca i Capdella, que és pur Pirineu. Les condicions, és a dir, la manera de viure és molt diferent als dos llocs. I aleshores, si hem de fer una llista de coses que li calen a la circumscripció, perquè estem atrapats per les presons de les províncies en aquestes eleccions, i per tant tu ets cap de llista de tota aquesta diversitat de formes de vida, en realitat. Podem dividir-la en tres, podem dir una cosa és la ciutat, una altra cosa és diguem-ne el sector agrícola i una altra cosa és el Pirineu. Bueno, podríem parlar, però pensa que la ciutat, el que és Lleida ciutat, està molt al costat de la zona aquesta agrícola de Garrigues, Baix Segre, fins i tot la zona de Pla d'Urgell, una mica la Noguera. Per tant, tot això podria ser ben bé una zona amb les seves característiques concretes, però aquesta zona necessita bàsicament el mateix, que és doncs un bon sistema de comunicacions entre elles, que els serveis estiguin a disposició de tothom, perquè aquí no hi ha distància. El problema és quan algú del Pallars ha de baixar a l'hospital i ha de passar primer per Trem o ha d'acabar baixant a Lleida pel que li convingui. Llavors, si haguéssim de dividir per zones, jo crec que es podria parlar de la zona del Pla de Lleida, podríem parlar de la zona de la Segarra i llavors pre-Pirineu i alt Pirineu, probablement amarant una mica allà penjat, però bueno, serien aquestes tres zones segurament. En els darrers mesos hem vist una irrupció de la qüestió de la pagesia com una de les qüestions polítiques centrals del país. Vam veure unes grans mobilitzacions que després vam veure com els polítics s'hi feien fotografies i deien que sí, que els pagesos tenen raó, tothom ha tornat a casa seva i entenc que més enllà de crear una conselleria d'agricultura no s'ha adreçat les qüestions de fons, no? Sembla que ens fa por parlar de les qüestions de fons. Quin és el problema de fons de la pagesia a Catalunya i en particular a Lleida? Jo crec que el problema de la pagesia a Lleida és que tota la vida n'han pogut viure de la seva feina. I ara es troben que això és un problema. És a dir, que tenen tot de condicionants, alguns, la sequera, per exemple, però altres, tota aquesta burocratització que estan patint ara excessiva, que ha estat una de les raons de la protesta. Llavors, el que hem d'aconseguir és que aquesta pagesia pugui viure. És a dir, que les propostes no volen alternatives, el que volen és viure de la seva terra. És a dir, proposar-li a aquest pagès que acabi arrencant tots els seus arbres i munti unes plaques solars, doncs no és la seva vida. Això ho faran els grans propietaris, que els és igual una cosa o una altra, però el pagès vol viure a casa seva, vol viure al seu poble. Llavors, aquesta gent ha estat acostumada que durant molt temps han viscut bé. I segueixen tenint un bon producte, i segueixen exportant, i segueixen guanyant uns diners, però que a vegades estan més condicionats i les dificultats són tantes que el que està passant amb el jovent és que marxa. Però és incompatible la necessitat que tenim d'apostar per les energies renovables, per la solar i per l'eòlica i
l'agricultura en aquest país? És incompatible, No té això? per què, hi ha propostes que ho lliguen. El que passa és que s'ha de vigilar molt, és el que dèiem abans. És a dir, quan allà arriben segons quines propostes, la gent es revolta, perquè té la sensació... Per exemple, no fa massa, hi havia unes propostes d'unes plaques solars, d'un camp de plaques solars, en una zona que està prevista que sigui una ampliació de regadiu més o menys ben aviat. Llavors, clar, si en aquesta zona tu li hipoteques el futur d'una zona de regadiu on el pagès i la gent que viu al poble s'hi pot guanyar bé la vida, no té cap sentit. És a dir, aquí la clau quina és, al final? Clar que s'ha de fer tot això. I si allí és ideal per temes, per exemple, de tot el que és la plana de Lleida, Garrigues de Sol, doncs ho hem de poder estudiar, clar que sí. Però ha de ser parlat amb la gent que hi viu, amb la gent que s'hi guanya la vida. No podem condicionar que aquesta gent no es pugui guanyar la vida a casa seva i hagi de marxar. Ni que sigui a la capital que la té a 30 o 40 quilòmetres, ja parlo de Lleida, o més lluny. No tenim per què forçar-ho, això. És a dir, hem d'estudiar aquests espais i aquestes zones on això es pugui aplicar i que, a més, sigui en benefici d'aquesta gent. Compensant-los com? Doncs, evidentment, econòmicament. Doncs, escolta, si resulta que posant plaques solars podem generar una energia que per a ells després és més barata i els permet modernitzar tot el sistema de regadius, doncs tirem endavant coses com aquestes. Tirem endavant mesures per ajudar a facilitar. Un dels problemes que hi ha hagut i que molts han tirat endavant i altres encara no, és que la inversió per modernitzar tot el tema dels regadius és molt elevada. Això no té sentit, crec jo, que sigui una subvenció a fons perdut, però sí amb crèdits públics. Ara, el que ha de garantir l'administració, i això sí que és inversió pública, és que allí els hi arribi aigua. És a dir, el gran canal sí que és una responsabilitat de l'administració, però la inversió al terreny és una cosa que se'ls ha de fomentar perquè ells puguin fer-la. Si els diners per fer tot això venen de les plaques solars o venen dels molins de vent, doncs, escolta, potser trobarem la manera d'encaixar les dues coses sense que molesti més del compte. En les comarques com per exemple la Segarra, no? On diguem-ne, hi ha hagut desenvolupament de tipus industrial agroalimentari, Sí. àrea de Guissona, etc. Això ha anat acompanyat d'un creixement poblacional molt alt, bàsicament d'immigració, Sí. d'una mà d'obra que no és d'alta qualificació, tampoc és la baixa de qualificació pròpia del turisme, per entendre'ns, però sí que ha suposat un desequilibri demogràfic important en aquestes comarques. I a les enquestes veiem que les propostes més xenòfobes estan guanyant tracció a Lleida. Què està passant amb la immigració a Lleida? Doncs hi ha una cosa que és clau, és a dir, sense aquesta immigració, Lleida, en cap cas, estaria on està i sobretot no estaria on ha estat. És a dir, doncs, jo recordo quan jo era jove, és a dir, tota la gent més o menys jove acabaven treballant collint els camps dels padrins, dels tiets, dels amics, i a l'estiu si et buscaves una feina era collir. Ara els joves no es busquen feines d'anar a collir. Per tant, tota aquesta feina d'ajudar la pagesia en les temporades altes l'ha suplit la immigració. Vale, doncs fantàstic, no té més problema. És a dir, la immigració ha vingut perquè feia falta per aixecar tot això i mantindre-ho. I aquesta immigració, si tu, per exemple, visites Baix Segre, n'hi ha molta que s'ha quedat vivint i està fixa i que estan perfectament integrats. L'altre és que hi hagi un moviment temporal a l'estiu que es controla més o menys malament. Aquí n'hi hauria molt a parlar. I el cas que dius de la Segarra, tota la immigració que està instal·lada a Guissona, precisament per tot el que és l'àrea de Guissona, per l'empresa i demés, és una immigració que està integrant molt bé. A Guissona estan fent molt bé les coses. A Guissona les estan fent bé, estan integrant aquesta població, l'estan, això que nosaltres diem, fent-se part del país, el catalanitzar-los. Doncs aquest és el procés, no ens queda més remei. És a dir, si la immigració ens fa falta per tirar endavant el país, perquè si no el país no el tirarem endavant, el que no podem fer és girar-nos-hi d'esquena. El que hem de fer, i tornem al començament, és que la gent de totes aquelles zones, sigui amb indústria agroalimentària, sigui pagesos, sigui indústria, sigui el que sigui, es puguin guanyar prou bé la vida perquè visquin feliços. Perquè així no hi haurà problemes amb la immigració. És a dir, si aquesta immigració treballa, té un sou, viu i comparteix la vida amb tota aquesta gent, no té per què haver-hi cap problema. I no n'hi ha. Bueno, deixa'm que et digui que és un plaer que siguis cap de llista de l'Hora a Lleida. Hem vingut a crear un partit que fa al revés del que fan els altres, que és escoltar primer i parlar després. Tenim moltes ganes d'escoltar-vos i que entre tots anem construint un projecte nacional que tingui, com deia l'Anna Ponsota, 1.000 centres, 1.000 maneres d'entendre el país, 1.000 maneres de construir una ciutat en xarxa, unes ciutats en xarxa, uns pobles en xarxa, un país en xarxa. Una malla que sigui indestructible i que ens porti a la llibertat. Moltes gràcies, Jordi.
Ha estat un plaer tenir-te al quarter general. Gràcies, només faltaria. Però sobretot que la gent ens expliqui què volen, que ens ho digui. És a dir, no podem pretendre ser polítics d'aquestos que ho sabem tot, no, ni de lluny. Per tant, sisplau, que ens ho diguin, que ens ho expliquin, que ens preguntin. Gràcies.